Bon dia. Acabeu de sentir la compareixença de la presidenta Francina Armengol després de la reunió setmanal de Pedro Sánchez amb presidents autonòmics. Sánchez els ha informat que Espanya reobrirà fronteres amb l'espai Schengen a partir del pròxim diumenge. Abans, però, Balears rebrà els primers turistes alemanys dins del pla pilot que començarà demà. La nostra sanitat està preparada, les nostres empreses estan preparades, els nostres sindicats estan, i per tant els treballadors i treballadores de la nostra comunitat autònoma, preparats per poder començar una temporada turística a les Illes Balears que és clau i necessària per poder reactivar l'economia i per tant poder retornar a la posició del lloc de treball actiu per a molts de treballadors i treballadores de la nostra comunitat autònoma. 11 apartaments, 9 a Calvià i 2 a Eivissa allotjaran els turistes que donin positiu durant el pla pilot que comença demà dilluns. Turisme, en una entrevista a l'especial informatiu que es va emetre ahir vespre en aquesta casa. També a Menorca hi haurà apartaments per aïllar-hi els contagiats. Iago Negueruela diu que en cas d'un altre brot demanaran el tancament del trànsit aeri. Els hotelers per part seva asseguren que fa setmanes que fan feina per garantir la seguretat. La consellera delegada de Riu Hotels diu que no pot fallar res. Mos ha de sortir bé i passam pena tots, sobretot la gent d'operacions, sobretot els treballadors, que ara tenen que fer les coses amb un sistema diferent, que estan tot el rato en classes, en formació de tot el que han de canviar i tot el que han de fer, i a més venen periodistes i sabrem que estarem observats per autoritats sanitaris i per autoritats del govern i per als periodistes i per als clients. Tots estan molt preocupats i molt nerviosos. Els primers turistes arribaran demà a les 10:30 procedents de Düsseldorf i es repartiran entre Platja de Palma, Port d'Alcúdia i Cala Serena. Els hotels acaben avui d'enllestir-ho tot per garantir la màxima seguretat dels clients. Mitjans de comunicació alemanys ja s'han desplaçat a l'illa per seguir l'estrena del pla pilot. Demà hi arribaran 30 periodistes més. Els hotels oberts a Formentera tanquen amb el cartell de complet en el primer cap de setmana de turisme entre illes. Els hotelers recorden que han hagut de fer inversions econòmiques importants per adaptar-se a les noves mesures de seguretat. Balears tanca la setmana amb 2 casos més de Covid-19. En les darreres hores s'han curat també 2 persones i, per tant, el nombre de casos actius es manté en 209. Des d'ahir no s'ha notificat cap nova defunció.